Em dic Sergio Colomino i estem aquí al Saló del Còmic de Barcelona on presento la meva primera obra, Sherlock Holmes i la conspiració de Barcelona. Em dic Jordi Palomer i m'he encarregat del dibuix i la il·lustració del còmic. Sherlock Holmes i la conspiració de Barcelona és una història en la qual agafem el detectiu de Baker Street i el traslladem al que seria la ciutat comtal en el moment en què era conegut per tota Europa com la ciutat de les bombes, l'època dels atemptats anarquistes a finals del segle XIX. És una història que hem fet a partir dels propis relats originals del senyor Conan Doyle, en el qual es deia que el Sherlock Holmes durant uns quants anys es va dedicar a fer missions secretes pel govern britànic al llarg de tota Europa. Dintre d'aquest projecte jo m'he encarregat de la part del guió. El que hem volgut fer és un estil no de línia clara, no una ciutat neta, volíem un dibuix una mica fosc. El tema de l'estil, segons la lectura del guió, tot passa molt de nit i diguéssim també clima així turmentós, tot molt misteriós, no? Llavors intentava buscar un estil que diguéssim ambientés perfectament el guió, no? M'he basat molt en el gènere noir, pel·lícules com El tercer hombre, Ciudadano Kane, etc. No? Llavors he intentat buscar una manera molt cinematogràfica i omplir tot molt d'ombra per donar aquesta ambientació. Els llocs que trobarem principalment és la zona del centre, sobretot el que és el barri gòtic, Ciutat Vella, té molta importància a les Rambles i es poden reconèixer edificis com el Gran Teatre del Liceu, que té molta importància a la trama, el Monument a Colom, Santa Maria del Pi, Santa Maria del Mar o el mateix Arc de Triomf. El projecte ja era un projecte força antic, per la meva part se'm va acudir la idea de portar el Sherlock Holmes a Barcelona fa ja 10 anys i era una idea que la tenia al cap, que li anava donant voltes, però bé, tampoc em decidia. Llavors vaig buscar un dibuixant i a través d'un amic comú doncs, vaig trobar el Jordi. Ell tenia un guió i feia temps que buscava un il·lustrador i jo, com a il·lustrador, feia temps que buscava un guionista. Hem llegit molts llibres, hem consultat molt de material gràfic, sobretot, i per la part del Liceu, que segurament és la més important de tot el llibre, vam tenir l'assessorament de Joaquim Iborra, que és el director de l'arxiu del Liceu i que va agafar tot el capítol i el va corregir de dalt a baix. De manera professional, aquest és el primer còmic que faig. Tot i així, porto com uns 12 anys treballant en il·lustració. Aquest còmic l'he fet en temps lliure. En total, ha portat com un any i un parell de mesos. Ha sigut dur, però ha valgut la pena, jo crec. Hem treballat 2 anys junts i, tot i que ha estat una tasca molt dura, ens ho hem passat molt bé tots dos, hem disfrutat molt i ens agradaria tornar a treballar junts. Però clar, això ja depèn de l'editorial, realment, si li interessa que fem alguna seqüela de Sherlock Holmes o qualsevol altre tipus de projecte.